mentre matava el qui ens obre el camí de la vida. Però Déu l'ha ressuscitat entre els morts. Nosaltres en som testimonis. Ja sé, germans, que ni vosaltres ni els vostres dirigents no sabíeu què fer. La conversió i el perdó dels pecats. Vosaltres en sou testimonis.
estava passant, del que estaven observant després de la crucifixió de Jesús. Davant això, el Senyor els ofereix signes concrets per enfortir la seva fe. També a nosaltres, avui, la celebració de la litúrgia ens ofereix estímuls per enfortir la nostra fe. En primer lloc, la presència del Senyor és el que enforteix la nostra fe. Jesús es mostra una vegada més, com també diumenge passat escoltàvem, en la seva humanitat i en la seva divinitat. Les mans i els peus, signes molt humans, fan adonar-nos de la seva humanitat. El fet de menjar-se aquell tall de peix davant dels deixebles fa prendre consciència que realment no només és home, sinó que més és viu. Però sobretot, la seva presència és signe de la seva victòria, de la divinitat que assumeix la humanitat. És el Senyor Déu i home, com professem cada diumenge. I la seva resurrecció és real, no és només una dada històrica del sepulcre estil i buit, no és només un esdeveniment purament espiritual o interior o personal, no és això, és ben real. El Senyor és el que dona la pau, és el que dona el seu esperit. I aquesta presència l'experimentem en la celebració de l'Eucaristia i enforteix la nostra fe, una fe petita, pobra, o potser a vegades fins i tot vacil·lant. En segon lloc, comprendre les Escriptures ens fa viure l'esperança. Talment com aquells deixebles que es dirigien a Emmaús, el Senyor obre els ulls perquè comprengui el sentit de les Escriptures, perquè comprenguin quin és el camí que el Senyor havia de recórrer per arribar a la resurrecció i a la redempció de la humanitat alliberada del pecat i de la mort. Ara bé, per conèixer i aprofundir la persona i la missió de Jesús, cal conèixer les Escriptures, cal llegir i meditar la paraula de Déu, i cal fer-ho demanant al Senyor el seu esperit, perquè esdevingui veritable paraula viva, paraula en la qual trobem orientació, discerniment, consol, fortalesa i veritable esperança. Sant Joan en la segona lectura ens ha recordat que únicament des d'aquesta lectura i vida de la paraula de Déu podem estimar de debò. I en tercer lloc, ser testimonis ens fa viure la caritat. Són les darreres paraules en aquest fragment de l'Evangeli d'avui. En la primera lectura, l'apòstol Pere, fins als apòstols, anuncia davant dels altres, davant dels jueus, el que és el centre de la seva, de la nostra fe, convidant al penediment, convidant a la conversió, i ho fa des de la seva pròpia experiència personal. La paraula de Déu ens recorda també com precisament la paraula, l'anunci, ha d'anar unit a l'actuació, a posar en pràctica l'amor de Déu, a viure la caritat cristiana en tothom, enfortir la fe, viure l'esperança, posar en pràctica la caritat. Vet aquí tres elements centrals que ens ajuden a viure confiant en el Senyor sense deixar-nos alarmar per res, que ens ajuda a viure el que li hem demanat al Senyor en el Salm, que sempre ens deixi veure la claror de la seva mirada perquè la podem trobar si posem en pràctica i vivim això mateix que ell ens demana. Patí sota el poder del Pròxim Milà. Fou crucificat
morti s'ha voluntat davallar-se de fels, ressuscitar el d'ensenia d'entre els morts, se'n pujar al cel, seu a la dreta de Déu Pare tot poderós, i d'allí ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn, la vida veritable. I el Senyor ressuscitat, que és el nostre pastor i el nostre guia, presentem-li la nostra pregària tot dient: Jesús ressuscitat, escolteu-nos. Per l'Església, pel Sant Pare, per els bisbes, les preveres i els diàcons, per tots els cristians, que sapiguem descobrir Jesús ressuscitat enmig nostre i en donem testimoni lluviós als que ens han portat. Preguem. Jesús ressuscitat, escolteu-nos. Per tots els fidels laics, que prenguem consciència de la nostra condició de fills i filles de Déu en el baptisme i assumim la nostra responsabilitat en la missió evangelitzadora a la qual es crida Jesús ressuscitat. Preguem. Jesús ressuscitat, escolteu-nos. Recordeu-vos també dels vostres germans que moriren en les
semblança del Senyor de la vostra misericòrdia. Admeteu-nos a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots vosaltres i fem com la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part de la vida eterna i puguem lloar-nos i glorificar-nos per Jesucrist, el vostre Fill. Nosaltres som amics de Déu i podem dir a Déu, Mare. Així doncs, agraïts
Una
estalvi econòmic, però que ara comporta una important, diguem-ne, aportació econòmica. Per tant, us demanem una vegada més que col·laboreu amb el que és tota aquesta despesa. Si no heu fet amb el col·legi, ho podeu fer al sortir, en acabar la missa o almenys a vinent. I finalment, probablement, ja us sou tots coneixedors, ahir dissabte el Sant Pare Francesc va nomenar el senyor Josep Àngel Saiz Meneses nou arquebisbe metropolità de Sevilla. Fins a la seva presa de possessió, que tindrà lloc el dissabte 12 de juny, ell continua entre nosaltres com a administrador diocesà. Encomanem en la pregària, en aquesta missió tan important que el Papa li acaba de confiar, i encomanem també la nostra diòcesi, perquè continuarem treballant amb aquest camí que ell ens ha marcat al llarg de quasi 17 anys de bisbe diocesà. El Senyor sigui amb vosaltres i que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Germans, donem gràcies.